dona. No parla una intel·lectual ni una política. Una dona de classe treballadora, una dona d'uns països catalans oprimits i que volem lliures, parla una dona feminista. Bona tarda, Sant Boi, bona tarda, Baix Llobregat. No volem reformes, volem ruptura, deia en Carbonell aquell setembre del 76. I convé recordar-ho, perquè passat tot aquest temps i més enllà del degut homenatge a la bona gent de bon cor que va ser aquí en aquell moment, és també de persones honestes recordar que no hem guanyat i que tot allò que podia haver estat no ha estat. Recordar-nos, per tant, que la ruptura va ser més aviat reforma i recordar-nos que alguns, certament, la prudència sí que els va fer traïdors. Que la democràcia real que es demanava es va convertir en una democràcia formal on l'imperi de la llei preval sobre les necessitats materials i sobre la legitimitat de la justícia. Que la Constitució es va fer a cop d'amenaça i de renúncia i que no hi va haver cap estatut que ens fes lliures. Que l'amnistia va ser pels botxins i pels torturadors, pels responsables de que encara tinguem morts a les nostres cunetes. Una amnistia que avui és només per les grans fortunes, l'amnistia fiscal, l'amnistia dels corruptes. Que la tan anhelada solidaritat entre pobles massa sovint ha esdevingut racisme i xenofòbia de la dreta espanyola, però també de la dreta catalana. Sí, aquí a casa nostra també hi ha racisme i també hi ha xenofòbia. Volem ruptura, deia en Carbonell. I volem ruptura, deia també la gent de l'esquerra independentista. Perquè la gent de l'esquerra independentista també va sortir al carrer, no aquí, però el mateix dia a Barcelona, en una convocatòria prohibida, però hi van ser, malgrat la prohibició i malgrat la por. Són aquelles a qui devem la recuperació del fossar de les Moreres, de que tornés a ser un espai de defensa i de reivindicació de les llibertats. Un fossar on s'han homenatjat persones preses, persones torturades, persones detingudes i persones assassinades. Sí, s'hi ha homenatjat aquelles persones a qui sovint l'Estat ha titllat de terroristes. I sí, les seguim homenatjant avui també. Persones com Otegi, que veuen negada la possibilitat de donar veu a la seva gent. Ai, d'aquella llei de partits i d'aquella legislació antiterrorista que tan poc ha servit per resoldre de forma democràtica el conflicte, però que tant rèdit ha donat a les urnes d'alguns, ni que sigui a costa de treure rèdit del dolor. Un fossat que mai ha assumit el mapa autonòmic ni la petjada de les províncies. Un fossat que durant molts anys s'ha invisibilitzat, s'ha estigmatitzat i s'ha criminalitzat. Però un fossar que durant 40 anys ha reclamat i segueix reclamant ruptura. També aquell 11 de setembre hi havia un home dels que avançaven, Lluís Maria Xirinacs, al davant de la presó Model. Ell ens va haver de recordar també la traïció dels líders i nosaltres volem avui homenatjar i recordar també. És de persones honestes reconèixer que la transició no va ser ruptura. I que malgrat els bons cors i la bona gent, la transició va significar l'esquarterament de la nostra nació, la proclamació de la sagrada unitat d'Espanya i el blindatge d'un sistema econòmic que situa el benefici de molt pocs i la mercantilització de la resta en l'apartat dels drets fonamentals. I els drets fonamentals haurien de ser pa, sostre i treball per tothom. Els pactes de la Moncloa del 77 no van ser ruptura, van ser la submissió de la classe treballadora en nom del pacte social. En nom d'aquells pactes, aquella classe treballadora que lluitava, i aquí al Baix Llobregat ho sabeu molt bé, va ser conduïda per la via d'alguns sindicats a la via del pacte i a la via de la submissió. Fins avui, fins a perdre el pols, fins a sentir vergonya de les reformes laborals que algunes han avalat. Un homenatge a la gent de la Força, a la gent de Roca Radiadores, a totes les que ens van ensenyar que o totes o cap.
i que vagi per les anònimes, per les àvies, per les mares, per les companyes i per les filles dels obrers, les invisibles. És de persones honestes reconèixer que no hi va haver ruptura, que les dones no vam aconseguir la igualtat, malgrat el treball incansable de persones feministes que es van discutir molt i moltíssim amb els seus companys d'esquerres, suplicant que el feminisme no quedés relegat de nou i que no tornés a ser posposat. No hi va haver ruptura amb un sistema que ens discrimina pel simple fet de ser dones, que tolera els abusos, que permet que se'ns insulti permanentment només perquè volem fer front al patriarcat. Hi va haver algunes lleis, sí. Ens deixen divorciar-nos, ens deixen viatjar sense el permís del marit i ens deixen treballar sense l'autorització del pare. Però això no és ruptura. Però lluny de voler-nos situar en el debat sobre el possibilisme necessari, perquè durant molts anys ja hem sentit, escoltat i llegit massa sobre que allò que es va aconseguir era l'únic que es podia aconseguir com a país, com a classe i com a dones, nosaltres som aquí per reivindicar de nou la ruptura. Perquè avui també és difícil enfrontar-se amb l'Estat i avui també hi hauria motius per explicar que és més convenient el pacte o que és millor esperar-nos o que és millor que arribi el canvi a les properes eleccions estatals. No. Nosaltres hi som per lluitar, per l'exercici real del dret a l'autodeterminació en un Estat espanyol que el nega i el negarà de forma reiterada. I a més hi som per lluitar en clau desobedient, perquè com deia ella, quan més obeïm, més ens humilien. I perquè avui la ruptura amb la imposició i amb la negació dels drets col·lectius es diu referèndum d'autodeterminació, vinculant, referèndum fet amb determinació, referèndum com a exercici majúscul de democràcia. En democràcia el poble decideix i a nosaltres no ens fa cap por que el poble decideixi. Aquesta és la via democràtica cap a la independència. I no es pot seguir sent d'esquerres i negar que el poble decideixi, i menys encara amb el pretext de la negació d'aquest dret per part de l'Estat. I avui també pesa la llosa de l'atur, dels desnonaments, de les retallades, i també hi hauria motius potser per dir que ens conformem amb les molles d'aquell pa sencer que mai no arriba. Doncs no. Nosaltres hem vingut a lluitar, reivindicant la ruptura amb el capitalisme i amb el patriarcat, perquè hi ha motius de realitat material suficient com per reconèixer que no hi ha cap capitalisme amable, que no hi haurà cap socialdemocràcia capaç de frenar els abusos, que el capitalisme mercadeja amb tot, amb l'educació, amb la sanitat, que el capitalisme és tan pervers que fins i tot fa semblar radical aquell que planteja que els rics paguin més, que ens domestica tant que fins i tot trobem normal que seguim posant diners públics a les escoles d'elit de l'Opus Dei. Que el capitalisme ens ha convertit en mers consumidors i que el consum no és benestar. Que el capitalisme no ens deixa ni un pam de terra ni una gota d'aigua. Que el capitalisme acaba fins i tot amb el respecte de les que vindran. Que no hi ha reforma en el marc de la Unió Europea ni de la Troika. Que no és possible acabar amb la pobresa, l'exclusió i la precarietat si no és sortint del sistema capitalista. I no, no tenim a l'horitzó cap tripartit. No tenim a l'horitzó càlculs electorals, ni carreres polítiques individuals, ni formacions de governs d'esperes i d'excuses. No, no hi ha transformació sense que hi hagi lluita al carrer i sense un poble plantant cara als seus barris, als llocs de treball. Que aquest any que ve sigui l'any del referèndum i que sigui també l'any en què comencem a revertir tants anys d'imposició neoliberal. Que aquest any sigui també el del procés constituent per demostrar que només transformarem si ho fem radicalment diferent de com es va fer en aquella transició. Esperem, companyes, que aquest any sortim al carrer, acabem amb el sindicalisme de claudicació i fem les vagues generals que calgui per recuperar els nostres drets en tots els terrenys. I tornem a dir, amb el cap ben alt, amb orgull, o totes o cap. Perquè tenim a l'horitzó la possibilitat de canviar-ho tot. Tenim a l'horitzó el passat que volem recordar, tal i com ens expliquen aquelles que mai apareixen a la història oficial. I lluitem, malgrat ens vulguin criminalitzar o invisibilitzar. I lluitem, malgrat algun dia fins i tot diran que mai vam existir.
I lluitem, encara que ens insultin, per veure si ens fan callar. I lluitem perquè és la forma més preciosa i digna de viure. I lluitem per una república catalana, feminista, lliure, socialista. Visca la terra i visca la lluita de la classe obrera!